En la prevención del ictus es fundamental seguir unos hábitos de vida saludables y reconocer los síntomas iniciales, como son la pérdida brusca de fuerza o sensibilidad en las extremidades y dificultades para el habla. La importància de començar la rehabilitació funcional el més aviat possible és perquè ajuda a millorar la independència en les activitats bàsiques de la vida diària i la participació en la societat. En la fase de rehabilitació després d'un ictus, la logopèdia t'ajuda a millorar la comunicació, ja sigui per una alteració del llenguatge, de la parla o de la veu, i aconseguir una alimentació segura. Després d'un ictus, els infermers i les infermeres oferim atenció centrada en la persona, tant per al pacient com per la seva família, en aquesta etapa de nous aprenentatges. Els minuts poden salvar vides. Coneix els símptomes. Avisa que és un ictus. Guanya un temps preciós.